L'Ajuntament de Ciutadella ha hagut d'aturar el procés per enviar a la península les restes orgàniques de l'escorxador, amb el qual pretén estalviar-se el 40% del cost. La Unió Temporal d'Empreses que gestiona la planta de Milà ha al·legat contra el concurs convocat pel consistori que transportaria les restes fins a la península. Els motius que adueix és que el contracte signat amb el Consorci de Residus de Menorca obliga els escorxadors a eliminar les restes a la planta incineradora insular, tot i que fer-ho surt més car que no cremar els residus a foc. Els serveis jurídics municipals estudien el cas. Mentrestant, l'Ajuntament, que vol estalviar-se així 120.000 euros anuals, urgeix la implicació del Consell per solucionar definitivament el problema. Necessitem, sí o sí, que el Consell s'involucri en aquest tema. Vull dir, no podem seguir esperant que ens posin solucions a llarg termini perquè nosaltres no podem esperar a llarg termini. Vull dir, els doblers que gastem cada any segueixen gastant cada any. Per tant, ho repeteixo una vegada més, el Consell s'ha d'involucrar en aquest tema i